En el darrer ple, des d'Esquerra Sant Adrià vàrem impulsar l'aprovació d'una moció per accelerar la descontaminació de la platja litoral. Imatges com les que veiem avui, en aquest dia assolellat, són inacceptables. Per una banda, l'Estat, com a titular de l'espai, ha de complir amb la descontaminació el més aviat possible i li demanem que accepti els estudis de descontaminació que ja s'han fet i que no perllongui fins a 16 mesos la descontaminació com ens han dit. Per altra banda, exigim a l'Ajuntament de Sant Adrià que facin el que els hi toca. En aquest cas, com veieu, no tenim un tancat en condicions, no hi ha cartelleria, no hi ha informadors i tampoc està present la policia local, amb la qual cosa la ciutadania està accedint amb tots els riscos per la salut pública que això comporta. Exigim que l'Ajuntament faci el que els hi toca perquè aquest espai es pugui gaudir d'una forma segura i lúdica com correspon.